Bon dia i benvinguts a la sisena càpsula formativa, on tractarem sobre pàgines públiques a través de la pàgina web de la Federació Catalana d'Esgrima i les eines esportives associades a aquestes pàgines públiques. Aquestes eines són el calendari de competició i activitats, els resultats de competicions, els rànquings i classificacions, l'eina planificadora de competicions i el mapa de clubs catalans. A continuació, començarem visualitzant totes aquestes eines. En primer lloc, us volem explicar que podem accedir a aquestes pàgines i aquestes eines per dos canals. A través de la possibilitat externa que permet la pàgina web, que està oberta a tot el públic en general que vulgui accedir a ella, i podríem accedir a través de l'opció calendari, aquesta pestanya de color blau que us estic indicant. I des de calendari ens podríem moure a resultats, rànquing i planificador. Però també podem accedir des de l'usuari Esquermo. Si obrim Esquermo a través ja sigui d'inscripcions o ja sigui de la pestanya llicències i fem login amb el nostre usuari i contrasenya, tenim un apartat que s'anomena pàgines públiques. L'apartat de pàgines públiques, en aquest marge esquerre enfosquit, ens mostra totes les possibilitats d'eines que ara estem comentant. El calendari, els resultats, el mapa de club, el planificador i el rànquing. És interessant que ho sapigueu perquè si esteu treballant des de dintre d'Esquermo no és necessari que sortiu a navegar per la pàgina web de la Federació, sinó que tots aquests apartats estan linkats directament des de l'interior d'Esquermo. Molt bé, doncs un cop explicat aquestes maneres d'accedir a les eines, comencem a veure cadascuna d'elles. La primera que veurem des de la pàgina web esgrima.cat és l'opció de calendari. La idea més important o més interessant de calendari és que ens permet seleccionar diferents temporades, la temporada passada o la temporada en curs, i dintre de la temporada ens permet filtrar per competicions que ja han succeït, ja s'han celebrat, veure anteriors, o si marquem veure anteriors ens ensenyarà totes les que ja s'han celebrat, o si desmarquem veure anteriors ens marcarà totes les que estan pendents de celebrar-se. En aquest cas esteu veient un exemple de prova perquè ara per ara no hi ha cap competició programada pendent de celebrar-se, però si marquéssim el veure anteriors sí que veuríem les que durant aquesta temporada, doncs 19-20, han tingut lloc de forma cronològica ordenades. El 16 de l'11, el 23 de l'11, etc. Aquest és el primer filtre a conèixer, veure anteriors. També tenim un altre filtre, que és el filtre anomenat agrupar per torneig, que el que ens permet és veure una visió simplificada de la competició. Què vol dir simplificada? Us fem un exemple. Si us fixeu, per exemple, una lliga catalana, que seria aquesta lliga catalana de l'Espasa, que va ser el darrer dia de novembre i primer de desembre, té dintre subcompeticions de cada categoria i de cada sexe. Doncs amb el botó d'agrupar competició, l'agrupar per torneig, el que ens fa és que ens mostra de forma més breu aquesta competició. Per exemple, estàvem fent aquest exemple, doncs ens l'ha agrupat en competicions més empaquetades per tal que el calendari no sigui tan dens. El calendari, per defecte, mostra, com us dèiem, com una competició per cada arma, sexe i categoria. Si ho agrupem, només per cada tipus de competició en qüestió. Més filtres que ens permet són nombrar quin tipus de competició estem buscant, buscar de quina arma és aquella competició que estem buscant, buscar de quina categoria estem buscant una competició, quin gènere, masculí o femení, i quina modalitat, si és individual o per equips. Una vegada que, per exemple, filtrarem competicions, anem a fer un exemple
per veure com funciona el filtre. Tenim temporada 2019-2020, veure anteriors, per tant, competicions que ja s'han celebrat. Buscarem que siguin només competicions de Lliga Catalana i que siguin de Lliga Catalana d'Espasa. La categoria, filtrarem només les lligues catalanes d'Espasa, la categoria M15. Al gènere filtrarem tots dos, masculí i femení, i modalitats, en aquest cas, és individual, perquè la Lliga Catalana només s'estira en individual. Quan fem la cerca, ens fa aquest filtre, ens ensenya les lligues catalanes, la Lliga Catalana 1, la Lliga Catalana 2 i la Lliga Catalana 3, que per situació Covid no es va poder celebrar. Llavors, què podem fer? Amb aquesta selecció feta, ens podem descarregar un Excel o un PDF. Aquesta descàrrega d'Excel o PDF sempre serà en funció del filtre que tinguem aplicat. De manera que si volguéssim descarregar tot el calendari complet, doncs tindríem que tenir desactivats tots els filtres excepte el de la temporada en qüestió i marcat el veure anteriors per si hi ha alguna competició que s'hagi celebrat que se'ns descarregui també. Però si només em vull descarregar aquestes competicions que he filtrat, doncs apreto sobre l'Excel i aquí al marge inferior esquerre em genera un document Excel amb el resum de les competicions. Aquest tipus d'eina és interessant per si després volem matxembrar amb altres calendaris propis i crear el nostre propi calendari. I per si ho volgués, doncs em fa la mateixa tasca en format PDF. Em descarrega un document PDF una mica més bonic i estètic, també per, en aquest cas, segurament pensat més aviat per imprimir-lo que per treballar-hi sobre ell. Molt bé. I en aquesta icona que teniu un calendari amb un signe més, el que podreu fer és, sobre aquelles competicions filtrades, seleccionades, us podreu enviar directament al vostre calendari, es genera aquest document, també marge inferior esquerra, es genera un document en format .x, que és un format compatible amb els tipus de calendaris d'aplicacions de telèfons mòbils o d'ordinadors o de tabletes que tenim. Llavors el que em fa és que ens linka directament aquestes competicions que teníem filtrades, ens les adhereix al nostre calendari i queda una ressenya dintre del nostre calendari amb el seu respectiu avís perquè sapiguem que aquell dia hi ha aquella competició. Molt bé. Doncs ens quedaria veure, quan entrem dintre d'un esdeveniment qualsevol, ens interessaria més desmarcar tots els filtres, els desmarquem tots, fem la cerca amb tot desmarcat i ara, per exemple, estaríem veient una visió de què queda pendent. Com us dèiem, això és un exemple perquè aquesta competició no existeix. Però el que us volíem ensenyar és que quan obrim aquella competició en qüestió, ens porta a la informació d'aquella competició. Ja ho havíem vist en anteriors càpsules formatives, però és interessant recuperar-ho. Ens mostra el resum de quina és l'arma, el gènere, la categoria, la modalitat, quina competició és, en quina data es va introduir al calendari. I llavors ens marca quan està prevista aquella competició, amb quina hora de crida, amb quina hora d'inici i quin dia acaben les inscripcions. També ens permet veure l'apartat ubicació, que podem veure un mapa i l'adreça d'on es celebrarà la competició. I també ens permetria veure l'apartat inscripcions, quines persones estan inscrites en aquesta competició en qüestió. Aquests exemples ja els havíem vist en anteriors formacions, però és interessant que sapigueu que ja havíem explicat que si aquesta consulta, al anar a aquesta pestanya des de la visió general, si ho fem sense tenir el login activat del nostre club, ens mostrarà tots els inscrits de tots els clubs. En canvi, si tenim el login a Esquermo obert, ens mostrarà només els inscrits del nostre club. Molt bé. Doncs fins aquí seria l'opció de calendari, d'acord? Ara veurem les altres opcions, que són l'opció de resultats, rànquing i planificador. Per ordre, començarem amb l'apartat de resultats. Fem clic sobre resultats. Us recordo com accedíem. Aquí accedíem a través de la pàgina general de la federació, opció calendari, i dintre de calendari anem a resultats.
També tindríeu altra forma d'accedir, que seria des de competició, al menú gran general, resultats, rànquing, planificador, teniu diferents vies d'accés. Molt bé, continuem. Obrim secció resultats i tenim un funcionament molt semblant. Podem filtrar la competició en qüestió. Podem filtrar amb aquesta pestanya si és una competició que inclou resultats o que no inclou resultats. Quan no inclou resultats, generalment el que ha pogut succeir és que la competició no està celebrada o que encara no s'han punjat els resultats d'aquella competició, no s'han fet públics, o que, com és el cas, no s'ha pogut celebrar, està anul·lada. No és que estigui pendent, sinó que està anul·lada sine die. Molt bé, i ens podem filtrar de la mateixa manera. Tipus, per tipus de competició, arma, per quina arma volem filtrar, la categoria, el gènere i la modalitat. És interessant de l'apartat de resultats que, si veieu un exemple d'una competició, anem a buscar que tinguin resultat, anem a fer un filtre que tinguin resultat, i anem a buscar, per exemple, el Trofeu Internacional Sant Jordi de menors de 15 anys. Doncs, quan trobem la competició en qüestió, per exemple, ens interessa la categoria del floret femení de la categoria M15, la que estic assenyalant en pantalla. Si continuem tota la filera, anem veient que tenim la data de la competició, el nom de la competició, l'arma, el gènere, categoria, si era individual o per equips, on es va fer. I llavors arribem a aquestes 3 icones que us volem explicar. La icona de l'Adobe Acrobat és una icona que ens porta directament al PDF amb els resultats de la competició. La icona de la fletxa que s'expandeix cap a dalt és una icona que ens porta a l'engar de service de la competició. I la icona d'una fotografia ens porta cap a la galeria, les fotografies del pòdium generalment d'aquella competició. Perquè ho veieu, fem clic i se'ns obre directament els resultats de la competició en format PDF. També, si fem clic en la mateixa competició en la icona d'engar de service, ens portarà cap als resultats d'engar de service. Estàvem veient el Foil Women's, doncs aquí tindríem el Foil Women's. I, finalment, si obríssim la icona de la galeria d'imatges, doncs podríem veure el pòdium d'aquella competició en qüestió. Tot això ho trobarem des de l'apartat Resultats. Molt bé, doncs saltem a un següent apartat, que és l'apartat de Rànquing. L'apartat de Rànquing, torno a recordar com podem accedir fins a ell. Podem arribar des de la pàgina web de la federació, podríem fer calendari i directament rànquing, o també podríem anar des de la web de la federació i podríem anar al menú superior, competició, rànquing. Molt bé, estem dintre de la visió del rànquing. El rànquing, el primer que hem de fer, no ens mostra cap per defecte, li hem de demanar quin rànquing volem veure. Doncs, per exemple, la categoria M11 no us la mostrarà mai perquè a la categoria M11, menors, els més petitons, no fem rànquing. Però a la M13, per exemple, sí que podríem veure com està el rànquing del moment, sempre quan s'hagin carregat els resultats i els punts de les competicions en qüestió. I, per exemple, doncs, ara tenim un exemple del rànquing de l'espasa femenina M13, on ens ensenya com està el rànquing, l'ordre de les tiradores, la seva posició, el seu nom, cognoms, el club al que pertanyen i la puntuació que han anat acumulant durant la temporada. Podríem descarregar-nos aquesta classificació en format PDF imprimible i en format Excel treballable. I també el que podem fer és entrar a cadascun dels noms de les tiradores. Per què? Doncs per veure quins són els seus resultats, quins resultats l'han portat a ocupar aquell lloc en el rànquing de la federació. Llavors tenim el resum de les dades d'aquell tirador o tiradora que hem entrat a consultar. Després tenim aquí una secció que ens explica aquell tirador en quins rànquings apareix. Sabeu que un tirador pot tirar a diferents categories. Té la seva categoria mare, la seva categoria principal, però generalment pot tirar per una per sobre. I és el cas
d'aquesta tiradora de sala esgrima en posta, que ocupa la primera posició de la categoria M13 amb 58 punts, però que també ha tirat competicions M15 i que està ubicada a la posició 11 del rànquing M15 amb 14 punts. Però, si us fixeu, us posa en gris aquest M14 perquè ara ens està mostrant, ens està parlant, perquè així hem accedit al rànquing M13. Llavors ens està marcant com a negreta que aquest és el rànquing que estem consultant. Per tant, aquests resultats fan referència principalment als resultats de la M13. Si us fixeu, aquí a M15 apareix que ha fet un resultat, però sense l'asterisc aquest de competició puntuable, el que ens vol mostrar la pàgina és que per aquest rànquing en qüestió, aquesta competició no l'està agafant sobre aquests 58 punts, sinó que són els 14 d'aquest altre rànquing, del rànquing de la categoria M15. D'acord? Si per agafar el mateix exemple anéssim a veure aquesta tiradora a la categoria M15, que hem vist que a M13 va primera, però a M15 anava a posició 11, doncs aquí la tenim de nou i ara passarà a la inversa. Ens posarà en gris la categoria M13, perquè no estem consultant la categoria M13, estem consultant ara la categoria M15 i els asteriscs ens els posarà al revés. Els dos primers de la M13 no els està comptabilitzant i està comptabilitzant aquesta competició de la M15, que és la competició que mana en aquest rànquing en qüestió. Molt bé, doncs poc més a parlar sobre l'apartat del rànquing i, per tant, anem a buscar un dels últims apartats a mostrar avui, que és l'apartat de l'eina planificador. El tenim batejat amb aquest nom. De nou, podem entrar a través de calendari i planificador o podríem anar des del menú superior competició, planificador. El planificador és una eina que inclou competicions principalment de la Federació Internacional, de la Federació Europea, de la Federació Espanyola i de la Federació Catalana. Ocasionalment hi ha voluntat de la federació, perquè és la federació qui carrega aquestes competicions en el calendari planificador. Podríem incloure algunes competicions com proves interessants del calendari nacional francès o del calendari nacional italià, que puguin ser d'interès per tiradors i clubs catalans. El planificador funciona com un calendari i és una eina especialment interessant a principi de temporada. Per què? Doncs perquè a principi de temporada és quan bolquem totes les competicions. Com podeu veure, aquí n'hi ha competicions des de Campionats de Catalunya, Jocs Olímpics, Campionats del món, i aquí es bolquen totes les competicions a principi de temporada. Però aquí us tenim marcat un missatge on us volem avisar que sempre que la competició no sigui de la Federació Catalana, podria ser que a principi de temporada haguem bolcat una informació, durant la temporada aquella informació hagi mutat i hagi canviat i no sigui del tot fidedigna a com estava programada a principi de temporada. Les de la Federació Catalana sempre estaran actualitzades perquè és la nostra eina i anem actualitzant. Però les de la Federació Internacional i federacions més externes a la catalana sempre us demanem que reconfirmeu durant la temporada per no caure en alguna errada arrel d'alguna reprogramació d'aquella competició. Bàsicament, en aquest calendari podem tornar a filtrar per mes de competició, per quin tipus de competició volem, per quina arma, categoria, gènere, modalitat. I el que farem és que, a més de que el planificador ens mostrarà aquella competició que volem o aquelles competicions que volem, les competicions del mes de febrer, totes d'espasa, ensenya-me-les, però totes les absolutes, va. Anem a veure anteriors, perquè clar, volem veure les de la temporada passada. I aquí m'ensenyarà totes les d'espasa de la temporada 19-20. Llavors, jo, que sóc un entrenador d'espasa, que sóc un entrenador d'espasa de l'equip absolut del meu club, em vull descarregar, ja sigui en Excel per treballar-hi o en PDF per imprimir-ho, les competicions que estan programades per aquesta temporada i així programo la meva temporada. També podria, com hem dit abans, adjuntar-les, ficar-les dintre del meu calendari de competició. Dintre de la meva eina generaria aquest document .x i el podria ficar al meu calendari Outlook, a la meva aplicació de calendari,
el meu Google Calendar, si és que el tinguéssiu configurat, qualsevol aplicació de calendari. Molt bé, doncs aquesta seria la funció del planificador, una eina per preparar les temporades, descarregar les competicions que estan previstes i poder programar. Finalment, ens queda una última eina. Aquesta última eina, com veieu, no podem accedir a través d'aquesta visió, perquè aquí tenim la pestanya calendari, resultats, rànquing, planificador, però no tenim la pestanya de mapa de clubs. Us ensenyarem el mapa de clubs que el tenim ubicat a clubs catalans. Dintre de clubs catalans i a disposició de tothom que entri a la nostra pàgina web, és una informació absolutament pública, teniu aquesta descripció de que a continuació citem tots els nostres clubs catalans i aquesta pestanya de veure mapa de clubs que ens porta directament a un mapa on estan senyalitzats tots els clubs catalans que tenim actius. Si ens posem sobre qualsevol d'ells i fem clic, ens obre una informació sobre el club, on ens marca quin és el nom del club, quines són les seves sigles, on està ubicat, el telèfon de contacte, e-mail de contacte, si tenen pàgina web i quina arma principalment treballen en aquell club. Aquest és molt interessant per saber, primer, perquè els clubs tingueu clar que la informació que hi apareix és una informació actualitzada. Si per qualsevol motiu canviéssiu la informació, seria convenient que ens ho féssiu saber o si introduïssiu una modalitat d'una arma nova dintre del vostre club. I, en segon lloc, també és interessant per donar informació a possibles interessats que sapiguessin on estan els gruixos i les ubicacions dels clubs. Com que hem dit que podem accedir a través d'Esquermo a totes aquestes visions, també us ensenyo com podem accedir des de Esquermo, que seria des de l'apartat, com hem dit abans, de pàgines públiques. Aquí sí que tenim agrupades totes aquestes eines. Calendari, resultats, mapa de club, planificador i rànquing. I ens linka directament cap a la secció web que ensenyàvem fa uns instants. Molt bé, doncs aquests serien els continguts que teníem avui preparats per aquesta sisena formació, per aquesta sisena càpsula formativa sobre pàgines públiques i eines esportives. Hem tractat el calendari, els resultats, el rànquing, el planificador i el mapa de clubs i esperem que sigui de gran utilitat per tots vosaltres. Moltes gràcies.